La Garrotxa tanca l'estiu amb un 70% d'ocupació de mitjana als diferents allotjaments. Aquesta és la xifra amb què quantifica Turisme Garrotxa el nombre de visitants a la nostra comarca durant el segon mes d'estiu. Unes dades lleugerament superiors a les esperades i novament marcades per les reserves d'última hora, que estan clarament a l'alça. Des de Turisme Garrotxa valoren positivament com ha anat el darrer mes d'estiu i destaquen l'increment del turisme internacional. Recuperem totes les dades de prepandèmia. Tanmateix, si comparem també amb l'any passat, sí que estem per punts per sota, en aquest cas, però perquè l'any passat també es va donar algun cas extraordinari que vam poder allotjar molts clubs esportius que van venir a fer temporada aquí a la Garrotxa. Benvinguts a les notícies amb les dades de turisme. Comencem aquest informatiu d'avui, però aquest divendres 8 de setembre ens porta altres titulars que passem a repassar el sumari. El Ball dels Gegants i la Faràndula i les Misses i el del Dia de la Mare de Déu han estat alguns dels protagonistes de les darreres hores de festes d'altura que també ens ha deixat actes com la Turinada o el concert de Gertrudis al Firal. D'altra banda, la comissió promotora del tren tram Olot-Banyola-Girona fa 8 mesos que espera una reunió amb la Generalitat per fer el seguiment del projecte i reclamen que la trobada es produeixi quan abans millor. La infraestructura, recordem, es troba en procés d'estudi de viabilitat. I en esports escoltarem Pedro Dolera a poques hores perquè la Unió Esportiva Olot s'estreni a la Lliga. Els olotins reben aquest diumenge el Peralada després d'una pretemporada llarga i amb bones sensacions, arribant fins a les semifinals de moment de la Copa Catalunya. El tècnic barceloní podrà comptar amb tota la plantilla per aquest primer partit del curs. La Garrotxa tanca l'agost amb dades d'ocupació del 70% als diferents allotjaments turístics. Des de Turisme Garrotxa valoren positivament com ha anat el darrer mes d'estiu i destaquen l'increment de turisme internacional que hi ha hagut. Tot i així, admeten que les dades podrien haver estat superiors si les calors no haguessin condicionat tant els visitants. La Garrotxa va tancar el mes d'agost amb una ocupació del 70% als diferents allotjaments turístics i d'una mica més del 60% a la ciutat d'Olot. Unes dades lleugerament superiors a les esperades i novament marcades per les reserves d'última hora, que estan clarament a l'alça. Recuperem totes les dades de prepandèmia. Tanmateix, si comparem també amb l'any passat, sí que estem per punts per sota, en aquest cas, però perquè l'any passat també es va donar algun cas extraordinari que vam poder allotjar molts clubs esportius que van venir a fer temporada aquí a la Garrotxa. La meteorologia ha incidit més en el segon mes d'estiu a la nostra comarca, fent enrere alguns visitants que han preferit destinacions de costa per fer passar millor la calor. En general, la valoració és positiva, tanmateix sí que veiem que el flux de visitants ha estat força condicionada per factors climatològics, com pot ser, sobretot, l'extrema calor que també hem tingut. Una setmana d'onada de calor i un cap de setmana marcat per les pluges han fet que les dades no hagin estat més altes. Pel que fa al perfil de visitants, continua predominant el turista familiar procedent de l'àrea metropolitana, tot i que s'ha notat un repunt en el nombre de visitants procedents de la resta de l'estat espanyol i, sobretot, la clara recuperació del turisme internacional, especialment els visitants vinguts dels Països Baixos. Tots aquests allotjats principalment en cases rurals i càmpings. Càmpings i cases rurals és la preferència que tenen els visitants durant la temporada d'estiu i la tendència es manté més en el que fa hotel, els habitatges turístics, es manté respecte al juny i al juliol. Canalies destaca també l'augment d'un 7% de les atencions a l'oficina de turisme d'Olot durant l'agost. Pel que fa a la tardor, les previsions de turisme són bones i és que la nostra comarca, tal com apunten des de Turisme Garrotxa, segueix sent una destinació preferida pel visitant a la primavera i a la tardor. I canviem de tema, les festes d'altura continuen marcant l'actualitat aquests dies. Avui, Dia de la Mare de Déu, els gegants i la faràndula olotina han tornat a sortir a plaça per fer el tradicional ball de festa major. Sota un sol de justícia, els gegants, cabassuts i cavallets han ofert novament els seus balls en una plaça major plena de gom a gom, matí de debuts i de tornades a la plaça per ballar. Escoltem alguns dels balladors. Cansada perquè fa molta calor, però també molt contenta, la veritat, molt emocionada, tenia moltes ganes i molt contenta. Ara tinc una mica de nervi, no tant com el primer dia, però bé, crec que m'ha sortit un bon ball i estic content i cada any a més. Vull dir, al principi costa molt, hi ha molts de nervis i tal, però ara guai, guai.
Això ha estat aquest migdia i unes hores abans, els més matiners, o aquells que directament no han anat a dormir, han assistit a la missa de les 8 del matí al Santuari d'Altura per homenatjar a la patrona de la ciutat. L'església aglutina ha quedat també plena de dalt a baix per assistir a un dels actes icònics de les festes d'Altura. El dia de la Mare de Déu d'Altura ha començat a Olot amb la missa de 8 al Santuari d'Altura, on desenes i desenes de persones han omplert aquest espai icònic de les festes d'Altura i de la ciutat. El dia 8 és, per a molts, un dia especial. És un dia de ciutat referent, encara que el referent és religiós, doncs molta gent hi és sentimentalment, per tradició i també per aquesta creença que molta gent plana i és molt sentida a l'entorn de l'advocació d'Altura. La missa de 8, el dia de la Mare de Déu, és un dels actes més matiners de la Festa Major aglutina, moment de retrobament als carrers, aquells que han dormit i matinat per anar a missa, amb d'altres que encara han d'anar a dormir després d'una llarga nit de concerts i tota mena d'actes. També hi ha qui estira una mica més i abans d'anar a dormir, ja de dia, aprofiten per anar a missa i homenatjar a la patrona de la ciutat. Venint cap al santuari, trobava la gent que encara havia d'anar a dormir i de la mateixa manera els primers que venien cap aquí. És allò de dir, la vida de la ciutat en les festes és diurna i nocturna. Per ara les festes transcorren sense incidències destacades, amb normalitat i bon temps. Un altre que és important per nosaltres, sobretot per l'organització, és que no hi hagi cap incident greu a la ciutat i així ha estat. És a dir, els serveis de neteja jo els vull felicitar perquè com a mínim aquests dos primers dies és impecable com ens hem trobat a la ciutat al matí, però que el sergent de guàrdia doncs, de bon matí em digui no hi ha hagut cap incident important en tota la ciutat, amb tants milers de persones, doncs és molt bona notícia. S'arriba doncs a l'equador de les festes d'Altura i des d'avui i fins diumenge s'encara la recta final, dies on probablement la ciutat s'omplirà amb més gent de fora per no perdre's la multitud d'actes que encara s'han de celebrar. I ahir, Gertrudis van ser els protagonistes dels concerts de nit. La banda vallesana va actuar a Olot, on van poder mostrar els temes del seu últim disc, abans que s'acabi el món. La segona nit de festes d'Altura va tenir un dels caps de cartell del programa musical. Gertrudis, que no és la primera vegada que actuen per les festes de Olot, van tornar a omplir al final un dels espais més emblemàtics de la ciutat. La banda de la Garriga van agafar el relleu a Pol Ferrés a l'escenari del Firal per presentar al públic el seu últim projecte, abans que s'acabi el món. Un dels membres de Gertrudis, Xavier Ciurans, explica la il·lusió que el suposa venir a tocar les festes d'Altura. Vindre a festes d'Altura sempre és un element d'eufòria per tota la banda, per tant estem supercontents i si ens poseu aquí a caps de cartell, doncs ja és responsabilitat guai, no? Xula, però a més doncs, orgull també de trajectòria, perquè hem vingut ja molts cops per aquí, per la Garrotxa i sobretot aquí a Olot i res, ens fa molt feliços que ens convideu, de veritat. A part de Gertrudis, el Firal també va acollir la festa del Barret amb el grup de versions Pelucas i van acabar aquesta segona nit de festes amb tres DJs de la comarca. I els Marrinxos també aquest dijous van presentar el Ball dels Quatre Quarts, un acte que substitueix la Festa de l'Aigua, que no s'ha pogut fer a causa de la sequera i que va animar a moltes famílies a gaudir tot cantant i ballant pels carrers de la ciutat. En el context actual de sequera, quan no es preveu que plogui ni per festes d'Altura, els Marrinxos s'han hagut de reinventar. Des de la colla van creure que no era convenient celebrar la tradicional Festa de l'Aigua i un dels membres dels Marrinxos, Dani Dorca, assegura que aquest espai l'havien d'ocupar d'alguna manera. Se'ls va acudir a adaptar el Ball de l'Hora pels més petits i és així com ha nascut el Ball dels Quatre Quarts. Li hem dit de quatre quarts perquè intentarem que cada quart d'hora faci un element diferent. Ara trauran uns collarets que repartiran amb la gent perquè ballin amb els collarets, uns mocadors per ballar amb els mocadors en un altre quart, bombolles, confeti i pilotes inflables per jugar als nens mentre es va sonant la música. Comença el ball i no sabem com acabarà exacte. Aquí podem sortir de cap per ball amb un mocador al peu i un collaret a la cintura. Tot i la bona acceptació que hagi pogut tenir el Ball dels Quatre Quarts, Dorca afirma que la Festa de l'Aigua és un emblema de la colla dels Marrinxos i assegura que si més endavant poden recuperar-la, ho faran. Mentre no puguem recuperar la Batalla de l'Aigua, doncs tindrem aquesta festa, que si té bon acollit èxit, la seguirem fent, que sembla que és el cas. La Batalla de l'Aigua és un emblema dels Marrinxos. Un marrinxo ha d'anar amb l'àliga i amb una galleda a les mans, a part de la disfressa del carnaval, i sempre que sigui possible, doncs la recuperarem.
El Ball dels Quatre Quarts ha tingut lloc aquest dijous a la plaça 1 d'octubre. El repte que havien proposat els marrinxos era aguantar tota l'hora ballant. En acabar, aquells als qui no els hi pesaven les cames s'han dirigit cap a la plaça Camp d'en Mas, on els esperaven el Monstre de Banyoles, en Joan Petit i molts altres personatges de la mà de Rock per Xics. I parlem ara de mobilitat. La comissió promotora del tren tram Olot-Banyoles-Girona fa 8 mesos que espera una reunió amb la Generalitat per fer el seguiment del projecte. La infraestructura es troba en procés d'estudi de viabilitat. S'espera que s'obtinguin els resultats a finals d'aquest mateix any. Des de la comissió també creuen que campanyes com la darrera presentada per Renfe seria millor si existissin els trens trams, sobretot a la Costa Brava. El tren tram a la Garrotxa és un projecte que fa uns quants anys que porta damunt la taula de Ferrocarrils de la Generalitat. Cada cop més, però, sembla que es pot convertir en una realitat. Actualment el projecte es troba en fase d'estudi de viabilitat i s'espera que a finals d'aquest mateix 2023 es coneixin els resultats, ja que du gairebé un any en aquest estat. Des de la comissió promotora del tren tram Olot-Banyoles-Girona, on un dels membres és Ferran Campilló, es mostren preocupats. Van demanar fer el seguiment del projecte i des de fa 8 mesos que esperen una reunió amb la Generalitat. No només aquesta comissió, sinó totes les altres de Catalunya. I portem 8 mesos esperant i encara no hem tingut aquesta reunió i, per tant, estem una mica preocupats per veure en quin estat es troba i sobretot, volem veure un resultat positiu, favorable, per poder veure com és aviat millor aquesta infraestructura. Sobre els terminis, no se'n sap res. El projecte del tren tram a la Garrotxa, Pla de l'Estany i Girona és una infraestructura que no té una data fixada. Campillo diu que els terminis depenen exclusivament de l'administració. Els temps no els sabem, no? S'han de donar tots els passos i ho estem fent. Tenim el suport de les institucions, tenim el suport d'ajuntaments, consells comarcals, de la Diputació, tenim suport de la ciutadania, que tenim a través de signatures que hem anat recollint, però també a través de reunions, de trobades que hem fet amb la població, i ara mateix està en mans de l'administració. La comissió promotora del tren tram Olot-Banyoles-Girona espera rebre una resposta el més aviat possible i conèixer els detalls de l'estudi de viabilitat on s'estan definint els darrers punts del futur trajecte del tren tram. Ara fem una pausa per a la publicitat i a la tornada, al temps dels esports, escoltarem la primera prèvia de la temporada de Pedro Dolera, i és que la Unió Esportiva Olot comença la Lliga aquest diumenge. Uns anuncis i tornem. Fins ara. La construcció de la coberta a la pista poliesportiva de Sant Feliu de Pallerols es troba a la fase final, segons l'Ajuntament. Aquesta coberta permetrà als veïns gaudir d'aquest espai quan plogui i també quan faci sol. A més, quan estigui llesta, s'instal·laran plaques solars al sostre perquè el poble guanyi independència energètica. La pista poliesportiva de Sant Feliu de Pallerols estarà coberta a principis de l'any vinent. Aquestes obres es van incloure al Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya l'any 2019, però no s'han executat fins ara. Ara la construcció es troba a la fase final i un cop acabada s'instal·laran plaques solars al sostre. En aquest segon semestre també del 2023 està previst que iniciem la fase de plaques. L'idea és que ja estigui acabat, fa difícil posar una data exacta, però sí que l'objectiu també, com dèiem abans, és molt important el tema de les plaques solars, per donar una àmplia cobertura a nivell municipal de sostenibilitat energètica, que ens permetrà un estalvi molt, molt important de consum elèctric a nivell municipal. Segons l'alcalde, aquesta coberta era una demanda col·lectiva que els permetrà gaudir de la pista poliesportiva sense que els afecti la meteorologia. En èpoques de pluges o èpoques estiuenques, com en aquest moment, de grans temperatures, poder tenir una pista coberta amb ombres també és molt important pel jovent, que puguem practicar esport en qualsevol època de l'any, i també es pot complementar, evidentment, amb activitats culturals, lúdiques o qualsevol altra activitat que es pugui realitzar en el poble, que en aquest moment no tenim un espai obert d'aquestes característiques, diàfan i gran, i que alhora estigui cobert per poder realitzar totes aquestes activitats. Està previst que la instal·lació completa de la pista poliesportiva de Sant Feliu de Pallerols acabi a principis de l'any vinent. Els treballs han tingut un cost total de 498.000 euros, dels quals el PUOSC en subvenciona la meitat.
En esports arrenca el camí de la Unió Esportiva Olot a Tercera Federació. Els olotins reben aquest diumenge el Peralada en el que serà el primer partit de Lliga. Els de Pedro de l'Era arriben a l'inici del campionat després d'una pretemporada on s'ha aconseguit el bitllet per a les semifinals de la Copa Catalunya. El tècnic barceloní podrà comptar amb tota la plantilla pel partit de diumenge a les 5 de la tarda a l'Estadi Municipal. Comença el camí d'una nova era de la Unió Esportiva Olot a la cinquena categoria del futbol estatal. Amb pràcticament una plantilla nova, tant pel que fa jugadors com pel cos tècnic, l'equip olotí comença la temporada oficial amb el objectiu de mirar cap a les posicions capdavanteres i retornar a segona federació el més aviat possible. Ho fa després de fitxar 14 jugadors i d'apostar per Pedro Dolera al capdavant de la banqueta. L'extècnic del Prat ha arrencat el seu projecte amb bon peu, obtenint bons resultats durant la pretemporada, entre els quals destaquen les victòries a la Copa Catalunya, que han dut a l'Olot a jugar a les semifinals al Camp de l'Europa el proper 18 d'octubre. Per aquest diumenge, Dolera compta amb tota la plantilla i explica que des del primer dia vol veure un Olot protagonista amb la pilota. Veurem un Olot que vol la bola, que vol ser, que vol manar el partit, que vol ser protagonista, i a partir d'aquí, pues, en funció del que arriba l'art deixi fer, pues farem, no? Vull dir, nosaltres no ens basarem en el que fa el rival, sinó que volem ser nosaltres els que portem la iniciativa. Però clar, ja dic, jugar davant un rival que també t'exigeix, i veurem a veure fins on podem arribar. Davant la Unió Esportiva Olot aquest diumenge hi haurà el Peralada. Els de l'Alt Empordà han fet pocs canvis respecte a la temporada anterior, on van disputar el play-off d'ascens. Això sí, el conjunt xampanyer ha perdut la seva referència atacant, el garrotxí Marc Nierga, que ha marxat a Andorra. Pedro Dolera s'espera un rival molt difícil de superar. Estem parlant d'un equip al que tenim molt respecte, ve de fer play-off, amb un equip pràcticament igual, vull dir, han canviat un parell de jugadors, nou titulars, que ja estàvem l'any passat, juguen de memòria, un molt bon entrenador, al final juguen a un camp de gespa com el nostre, gran, estan habituats, és a dir, que venen d'un hàbitat que coneixen, és un derbi, vull dir, és molt difícil, serà molt difícil, com tots els partits, però bueno, nosaltres sabem on tenim els punts forts i els punts febles, d'ells i nostres. L'Olot Peralada es disputarà aquest diumenge, últim dia de festes d'altura, a les 5 de la tarda a l'Estadi Municipal d'Olot. Dolera fa una crida al suport de l'afició per començar amb bon peu la Lliga. El partit es podrà seguir en directe, com ja és habitual, des d'una hora abans, a la sintonia de Ràdio Olot. I anem arribant ja al final d'aquest informatiu. Abans d'anar-nos-en, però, us deixem un recull d'imatges dels actes que han protagonitzat les festes d'altura a les darreres hores. Instants que alguns van viure des del propi carrer, i pels qui no van poder-hi ser, ara en podran veure una petita mostra. Doncs amb les millors imatges de les festes d'altura arribem al final de l'informatiu d'avui. Abans de marxar, però, com sempre, fem un repàs a les notícies més destacades del dia.
La Garrotxa tanca l'agost amb dades d'ocupació del 70% als diferents allotjaments turístics. Des de Turisme Garrotxa valoren positivament com ha anat el darrer mes d'estiu i destaquen l'increment de turisme internacional que hi ha hagut. El ball i la cercavila dels nans, gegants i cavallets ha ocupat bona part de la plana protagonista de les festes d'altura d'aquest divendres. També s'ha celebrat la missa de la Mare Déu d'Altura. Gertrudis va ser el plat fort d'aquest dijous amb un concert multitudinari al Firal d'Olot. La comissió promotora del tren tram Olot-Banyoles-Girona fa 8 mesos que espera una reunió amb la Generalitat per fer el seguiment del projecte. La infraestructura es troba en procés d'estudi de viabilitat. S'espera que s'obtinguin els resultats a finals d'aquest mateix any. Des de la comissió també creuen que campanyes com la darrera presentada per Renfe seria millor si existissin els trens trams, sobretot a la Costa Brava. Arrenca el camí de la Unió Esportiva Olot a tercera ref. Els olotins reben aquest diumenge a la Peralada, el que serà el primer partit de Lliga. Els de Pedro Dolera arriben a l'inici del campionat després d'una pretemporada on s'ha aconseguit el bitllet per les semifinals de la Copa Catalunya. El tècnic barceloní podrà comptar amb tota la plantilla pel partit de diumenge a les 5 de la tarda a l'estadi municipal. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden estar informats en tot moment del que passa a la comarca a través de les xarxes socials Olot Televisió i també a través de Ràdio Olot i el portal web garrotxadigital.cat. Nosaltres marxem desitjant que acabin de gaudir de les festes d'altura i dient-vos que tornarem dimarts ja amb la Natàlia Moreno. Que vagi bé. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Tenim per endavant un cap de setmana llarg per molta gent que, bàsicament, el que ens ha de portar és un temps molt tranquil, poca pluja i unes temperatures estiuenques. Sobretot, durant les tardes estarem parlant de valors al voltant dels 30 graus. De fet, començant per aquesta mateixa tarda, el temps ha de ser molt tranquil arreu de Catalunya. Alguns núvols que s'aniran movent al voltant del Delta de l'Ebre, també cap a la Costa Brava, i d'altres nuvolots que creixeran cap a l'Alt Pirineu. No esperem que deixin tempesta. El vent serà feble, de xaloc, per tant, l'estat de la mar molt tranquil, i tot plegat amb aquesta temperatura que, ja diem, s'està enfilant més que dies enrere o tardes enrere. Estarem parlant al llarg de les immediates hores de valors al voltant dels 32-33 graus a les comarques de Ponent, fins i tot arran de mar ja 27-28-29 graus en molts casos, també amb xafogó. El temps del dissabte no ha de variar en excés, simplement... Alguns símbols de núvols més sí que hem posat, bàsicament perquè al matí despertarem amb alguns núvols baixos fruit de la mateixa humitat, especialment a les Terres de l'Ebre i a la costa. No estarem parlant de núvols que deixin pluja, tot i que els de l'Ebre sí que seran més abundants fins al migdia. A la resta del país, núvols prims i poca cosa més, i aquesta temperatura, com la d'avui, o fins i tot una mica més alta. Per tant, valors, per exemple, a Lleida, a Balaguer, de 33-34 graus, cap als 30-31 graus a Girona, o a Figueres, també al voltant dels 30 graus a la Catalunya central, o cap al Prepirineu, cas de Berga, i al costat del mar també 27-28 graus de màxima. Compte perquè sí que al matí de dissabte despertarà frescal, al voltant dels 10-12 graus de mínima, per exemple, a Sort, o també temperatures que a la costa baixaran dels 20 graus, 19 graus a Barcelona. I el diumenge, una situació també molt tranquil·la, més núvols matinals, això sí, a tota la costa i tot el prelitoral, matí una mica més ennuvolat i amb més els núvols fent-se el ronso a les Terres de l'Ebre i a la banda de l'Empordà, i després a la tarda els núvols es desfaran. La temperatura no ha de variar i, per tant, estarem parlant d'un diumenge també xafogós, calorós, màximes entre 28 i 33 o 34 graus, i tot plegat amb una nit que serà una mica menys fresca que no pas la matinada, per exemple, de dissabte. Ja, si mirem enllà, cap al dia de la Diada, el temps simplement portarà alguns núvols més. Que vagi molt bé! A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància.
perfecte. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat, necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem